Càritas Sant Cugat va atendre durant l'any passat a més de 800 famílies, de les que 150 s'acostaven a la seva seu de la Casa Bacial per primera vegada, el que suposa un total de 1.833 persones. És una de les dades més significatives que es desprenen de la memòria 2021 de Càritas Sant Cugat. El perfil de persones ateses continua sent majoritàriament un perfil femení. Persones que viuen soles o famílies monoparentals. La majoria d'elles viuen de lloguer i moltes també de relloguer, relloguen habitacions. I un 27% d'aquestes persones ateses estan en situació irregular. O sigui, ajudar una persona sempre són processos que han de ser molt personals i que són llargs, no? I que cada victòria és important. O sigui, aquí és un a un. O sigui, hi ha els números grans, però hi ha els números petits, que són aquestes victòries petitetes, no? d'una persona, però una persona que surt del llindar de la pobresa és un èxit. És un èxit. El problema d'accés a l'habitatge és un dels punts en què volen incidir des de Càritas, enxegant nous projectes com el pis de dones. Un projecte que segueix l'estela del pis d'homes que Càritas Sant Cugat va iniciar el 2013 i que ha ajudat a 13 persones a sortir del carrer. El que es pretén és això, acompanyar aquestes persones a que puguin fer el seu procés per tal de construir-se personalment o reconstruir-se segons quins casos, i poder arribar a una situació d'estabilitat emocional, personal, laboral, que els permeti independitzar-se, guanyar aquesta autonomia que necessiten per tornar una altra vegada a fer la seva vida pel seu compte, no? Un altre dels nous serveis que han presentat és el nou curs d'atenció domiciliària. Però és un curs que dura un parell de mesos, que dona eines i recursos per poder treballar a domicilis, per poder fer les tasques domèstiques i per poder atendre a persones, tant siguin persones grans com infants. En total, Càritas Sant Cugat va destinar durant el 2021 més de 800.000 euros a tots aquests projectes i molts més, com el rebost, el menjador o l'hort solidari. Un pressupost que en un 77% correspon a Càritas Parroquial, un 13% a Càritas Diocesana Terrassa i un 10% a l'Ajuntament.